A l'Espai l'entrevista parlarem amb Marc Gavaldà sobre la nacionalització de l'YPF a l'Argentina. Marc Gavaldà és membre del col·lectiu Repsol Mata, realitzador de documentals. L'últim treball que ha fet es diu Nahuas 20 años después i també autor de varis llibres: La recolonización, Viaje a Repsolandia, Repsol YPF, un discurso irresponsable, Patagònia petrolera i les marxes del petróleo boliviano. Ens contextualitza i ens posa al dia sobre els moviments de la multinacional Repsol YPF. Bueno, la recent expropiació de les accions que tenia Repsol a YPF s'ha d'entendre una mica en un país en què s'estava costant ja una crisi energètica. De fet ja l'estaven vivint, sobretot amb el tema del gas, que l'estaven important de Bolívia, però també el petroli estava descrivint unes quotes de producció cada any menors, i això provocava que l'havien d'importar, i s'estaven gastant molts diners públics per subvencionar la importació de petroli. Tot això passava en un país on s'estava produint petroli, i particularment Repsol havia acaparat la gran majoria dels jaciments, fruit d'una privatització que es va fer l'any 99, una mica en un clima d'extrema corrupció. Va aconseguir tots aquests jaciments de petroli i gas. YPF era una empresa que estava proveint la meitat del petroli i el 60% del gas en el moment en què Repsol es va ficar, la va adquirir l'any 99. Abans del 99, YPF, a part de generar tots aquests combustibles, estava sostenint també la renda nacional. De fet, gairebé la meitat del pressupost argentí venia del petroli. A part, YPF, als anys previs a la privatització, havia estat adquirint jaciments i comprant companyies a fora. Per exemple, YPF ja tenia pous a Bolívia, tenia a Equador, a Indonèsia, a Malàisia, a la Guaiana, als Estats Units mateix. YPF ja tenia jaciments. Per tant, quan Repsol la compra l'any 99, en un procés irregular, en quan la diplomàcia espanyola va apretar molt perquè es vengués, també va haver una subvaloració de totes les reserves, cosa que es va descobrir mesos després de la privatització, que sense haver explorat ni un pou més, Repsol va declarar que havien augmentat les reserves un 30%. Per tant, d'alguna manera, ella mateixa reconeixia que se li havia venut més barata. Per altra banda, en aquesta venda hi havia una part de les accions que pertanyien als treballadors, i aquesta part es va entregar gratuïtament, de manera que tots aquests treballadors, que són milers de famílies que treballaven a YPF i que tenien accions, van engegar un judici que ha durat molts anys per recuperar el seu capital que tenien allà invertit. I el que ha fet Repsol ha sigut vampiritzar l'economia d'Argentina. O sigui, Repsol, a part d'exportar gas, s'ha dedicat a vendre-li gas i petroli als propis argentins, i pujant els preus. Per exemple, el preu del butano, el gas liquat de petroli, es va triplicar. De manera que podem dir que hi havia una transfusió de les rendes més baixes del país, o sigui, les famílies que per cuinar compraven el butano, cap a l'empresa més poderosa del país, que era Repsol, a Argentina, i també a l'estat espanyol durant molts anys ha sigut l'empresa que més guanya. L'any passat Repsol estava guanyant de l'ordre de 4.100 milions d'euros nets, aproximadament 10 milions d'euros nets diàriament. Les zones d'extracció tenen, la característica que normalment són zones molt allunyades dels centres de poder, són zones molt incomunicades en quant a la informació, són zones molt pobres i amb poblacions molt desfavorides en quant a tenir algun tipus de representativitat o d'algun poder de defensar-se. Aquest context, unit a que aquestes grans companyies, com pot ser Repsol, com pot ser Cepsa, que també és espanyola, la Shell, el British Petroleum, totes una mica actuen amb aquest múscul econòmic tan fort que tenen,
amb tot el tema de les promeses d'inversions, amb el que és les regalies, no? O sigui, els impostos que paguen, d'alguna manera agafen els governs ben agafats, no? De fet, per exemple, Repsol, durant tots aquests anys, fins fa poc, era l'aliança estratègica amb el govern d'Argentina, no? I se li permetia tot perquè era doncs, un dels principals generadors de diners, no? De manera que s'estableixen unes aliances amb les oligarquies locals, amb els poders regionals, amb els poders estatals, de manera que a la pràctica hi ha un context d'impunitat ambiental generalitzada. Llavors, doncs, tota aquesta càrrega ambiental que està implícita dins la producció de les companyies petroleres, en concret Repsol, doncs són externalitzades. Això vol dir que no ho està pagant ni la companyia com a costos d'inversió, ni tampoc ho estem pagant els consumidors, no? Externalitzar vol dir doncs, que ho són transferides o a les futures generacions, perquè les terres s'estan contaminant i no seran productives, o a les poblacions locals desfavorides que no tenen el dret de defensar-se, no? A l'estat espanyol, d'alguna manera, és curiós com tots els poders públics han sortit defensant aquesta companyia quan aquesta companyia no és pública, no? Aquesta companyia és totalment privada. De fet, l'estat espanyol es va desprendre de l'última acció d'Oro, que és l'acció que li permetia d'alguna manera vetar projectes que Repsol volgués tirar endavant a l'estat espanyol i que no interessessin a la ciutadania en general, no? Posem que vulguin fer, per exemple, un pou de petroli al mig de la plaça Sant Jaume, doncs l'Estat reservava l'acció d'Oro per poder vetar projectes d'aquest tipus. Aquesta acció d'Oro ja la va deixar anar el govern de Zapatero l'any 2003, per tant Repsol obeeix completament a interessos privats i no només espanyols, sinó que aproximadament la meitat de l'accionariat ja està en capitals deslocalitzats, no? Particularment a Wall Street, en bancs com el Citibank, Chase Manhattan Bank, fons d'inversions de la Bolsa de Nova York. Repsol, tot i ser privada, està posseïda pels bancs espanyols, no? En particular la Caixa és la que més té, també Caixa Catalunya, també Caja Madrid, i per exemple també hi ha en altre moment poderosos conglomerats de la construcció espanyols, com és Sacyr Vallehermoso. Tota aquesta gent en aquests moments té uns greus problemes econòmics que han de solventar perquè no tenen liquiditat. En concret, Sacyr Vallehermoso està totalment endeutat perquè va adquirir una de crèdits justament per adquirir el 20% que té de Repsol i ho ha de tornar als mateixos bancs, que no només és la Caixa, sinó està endeutat amb el Banco Santander, amb el BBVA, de manera doncs, que aquesta transfusió d'ingressos que venien d'Argentina d'alguna manera sostenia el que és el poder financer espanyol, el qual està molt tocat i, per no dir, a punt d'estar enfonsat, no? Per altra banda, jo també crec que s'hauria de visualitzar com aquestes interrelacions que es fan invisiblement a través de la política i els poders econòmics, no? Recordem el que cada cop es parla més del mecanisme de portes giratòries, no? O sigui, tant grans directius de Repsol han acabat al govern com directius del govern han acabat a Repsol, no?